Capio Hospital General de Catalunya i el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya han signat l'acord d'un projecte social i humanitari mitjançant el qual persones que han d'oferir unes hores de servei a la comunitat podran fer-ho a l'hospital. La presentació es va dur a terme en una roda de premsa amb la presència de la senyora Anna Cruz, directora d'Infermeria de Capio Hospital General de Catalunya. És molt important que l'Hospital i el Departament de Justícia, cada perfil individualment es revisa, es veu quin benefici en guanya un i en guanya l'altre i a partir d'aquí es decideix quin lloc i a qui fa el voluntari. En representació del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya va assistir el senyor Pius Fonsoy. És evident que treballar en un hospital demana un perfil especial, diferent, de persones amb empatia, de persones doncs, que vulguin i que tinguin ganes de fer aquest tipus de feina. No? I per sort doncs, hem trobat a l'Hospital General de Catalunya doncs, gent que això doncs, ho agafa amb ganes, que hi creu i que per tant doncs, facilita la possibilitat de que aquesta gent doncs, trobi un lloc adequat i que a més s'hi trobi bé, fent el que és una pena. Xusa Serra, infermera de Capio Hospital General de Catalunya i coordinadora d'aquest projecte, va destacar la importància de l'acord. Ensenyem el que per nosaltres és molt important, que és el principi d'alteritat, oi? On jo sóc capaç de posar davant de les meves circumstàncies i això m'ajudarà molt més a entendre la circumstància de vida de l'altra persona. I aleshores això, pues, clar, també alimenta i prepara pues, també de cara a les adversitats de la vida, no? Perquè veuen coses que potser no hi estaven habituats. No? Tanmateix, van col·laborar-hi en aquesta presentació una voluntària adscrita al projecte i un pacient. Es bueno, la ayuda a la rehabilitación y bueno, estoy también con su señora. Él no habla, pero es por bueno, una embolia cerebral y no mueve la mitad del cuerpo, entonces pues bueno, ayudar para que no siga habiendo circulación. Y también pues eso, hablamos, charlamos, me cuenta cosas y el paciente pues creo que es una cosa que realmente hace falta porque hay gente que bueno, pues que está aquí, que está sola o que no se pega incluso un mes, mes y medio, dos meses aquí ingresado y no viene nadie a verle, por ejemplo. Y un poquito pues bueno, de compañía pues siempre va bien. Aquest acord, signat amb el Departament de Justícia, permet a les persones complir la seva pena mitjançant una tasca social i solidària com a voluntaris de l'hospital. La principal tasca d'aquests voluntaris serà acompanyar els pacients, tant els ingressats com els que suporten dures proves diagnòstiques.